Doncs l'experiència ha sigut molt bona. Hem hagut de treballar amb gent que no saben fer una feina de la que nosaltres som professionals i costa una miqueta el fet de fer-los entendre el que tu vols fer. El que passa és que, clar, has de partir d'una base molt, molt, molt bàsica. Però bé, l'experiència molt bona, t'ensenya una miqueta també, doncs, que a vegades has de frenar una miqueta, que potser no tothom t'entén quan dius les coses. I ja et dic, la metodologia que hem fet servir, molt justeta pel fet, perdona, pel fet de que, doncs, de que és una cosa que tu treballes amb un sistema i estàs amb gent que no tenen quasi ben idea, no? Llavors, clar, l'experiència costa molt de temps d'aconseguir-la. I bueno, doncs ens ha passat una miqueta això de que hem hagut d'anar una miqueta pel damunt de lo que hauríem d'haver anat, no? Però la gent ha respost molt bé, la gent ha quedat molt contenta, s'han sorprès ells mateixos de que sabien fer coses que es pensaven que no sabien, de veure coses que es pensaven que eren superdifícils de fer i al moment que les han fet s'han trobat que pues, si és fàcil, no costa tant, vull dir, si m'hi poso una miqueta més m'ho puc fer una camisa jo. I bueno, doncs la gent, ja et dic, ha respost molt bé. I per mi doncs, ha estat una experiència molt diferent, d'anar molt a toc de pit, anar molt, clar, has d'anar molt organitzada, quan, més en festes i sí que tens molta feina, has d'anar molt organitzada. Clar, aprendre a treballar amb els altres quan estàs una mica acostumat a treballar tu sol, a fer les coses segons te sembla bé tu, no? I has de doncs, bueno, donar una miqueta de marge a lo que l'altra gent fa. És difícil, però també gratifica. També te'n dones compte de que, bueno, doncs, que també pots donar una miqueta als altres de lo que tu saps i bueno, quan veies la gent tan contenta de que, oh, doncs mira, si m'he fet la faldilla, si m'he fet això, vull dir, també gratifica molt. I han sigut dies intensos, vull dir, ara veus aquí els nervis, l'estrena, i totes nervioses, clar, com jo me sento quan munto un espectacle, vull dir, clar, i elles les veus que són part, i te venen, el vestuari queda molt xulo, has vist els vestits, has vist no sé què, vull dir, els hi costa una miqueta, que crec que han quedat molt sorpreses, moltes de lo que han fet, no? Vull dir, per mi potser és una cosa més normal, perquè és el que em dedico, no? Però per elles, l'orgull aquest de veure doncs, els vestits, de veure el que han pogut fer pensant-se que eren incapaces de cosir un botó. Vull dir, llavors això doncs, és una experiència molt maca. Jo crec que una experiència molt maca i que jo crec que dona molt bon resultat. Vull dir, ja ho veureu quan veieu l'obra.